Benvinguts i benvingudes un cop més al podcast de la Mercè Fent Campana. Jo sóc la Martina. I jo sóc la Berta. Què tal, Berta, com estàs? Avui estic un groc pastel. Molt bé, tendre. Un groc Sí, pastel. estic tendre avui, Molt sí, bé, sí. Molt bé. Tu què tal? Jo estic beix. Vale, beix. Sí, mira, doncs molt bé. En aquest programa tenim preparat un petit reportatge per la Mercè on anirem a entrevistar alumnes, a treballadors, a la directora li posarem cara, que jo no sabia quina cara feia i ara ja la sé. Sí. Uau. A veure què tal. D'altra banda, també els hi farem una petita entrevista a dos alumnes de rellotgeria. Molt bé, a veure què tenen a dir, perquè jo no sé què fan a rellotgeria. I això no és tot, perquè estic molt emocionada que baixarem a baix amb les alumnes de caracterització i també les farem patir una mica avui. Quines ganes. Bueno, després ho explicarem una mica més, però crec que ja és hora d'anar a donar una volta per la Mercè, a parlar amb la gent, no creus? Som-hi? Vale, estem aquí caminant pels passadissos de la Mercè perquè, bueno, estem fent una sèrie de preguntes. ¿A dónde vas? Preguntes a personatges icònics de la Mercè i a no tan personatges icònics. A veure què ens trobem. Vais a ver cómo nos vamos a reír, a divertir. Diries que els anys que has estat treballant a la Mercè són els més feliços de la teva vida? Pues sí. Sí. I què prefereixes, Nesquik o Colacao? Los odio los dos, mucho. Yo es que los tomo y ya eso me mata, a mí me mata. El estómago lo tengo yo, que no puedo. Colacao. Squeak. Nesquik. Colacao. Colacao. Nesquik. Yo quiero que se peleen, que discutan muy fuerte. Colacao. I Colacao amb llet calenta o llet freda? Freda, calenta. Ostres. L'estiu freda i l'hivern calenta. Què pensaves quan eres petita dels directors-directores? Em feien por. Recordo perfectament la directora que em feia por, es deia Consuelo Gil Coscojuela. Yo estoy flipando ahora mismo. Molt estirada a la seva taula, a la seva cadira, i me'n recordo que per passar de nivell havies d'anar amb la directora per llegir unes línies, i jo tremolava, me'n recordo perfectament. Ketchup o maionesa? Barrejades. Salsa rosa, no? Te'n diríem? Ketchup siempre. Depende. Si cuela, cuela y si no me la pela. Mayonesa. Ninguna de les dos. Dormir amb mitjons o sense? Sense. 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 Es difícil, pero yo creo que soy un sádico. A mí me gusta con... Si tuvieras que cambiar alguna cosa del instituto, ¿qué sería? Si tuviera que cambiar algunas cosas del instituto, cambiaría que los alumnos tuvieran educación formal y cuidaran más para los que vienen detrás. Pizza amb pinya o sense pinya? Sense. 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 Sabes la respuesta, ¿no? Sí. Me estás odiando ahora mismo, ¿no? No va a haber psicólogo que te cure. Sempre sense. Ara tinc una molt sèria que me l'has de respondre, sisplau, amb molta calma. Coneixes el José Badacarglas? No. I tant. Et deixa el vidre del cotxe fantàstic. ¿Qué es lo más horrible de limpiar en este colegio? Lo más horrible de limpiar en este colegio, pues, para mí nada. Sí, algo muy importante. Los vómitos no puedo con ellos, pero bueno, cada quien... Hay mucha gente que vomita. Sí, hay mucha gente que vomita. Que estoy harta de quitar mierda, porque yo estoy del mocho hasta el toque. Y eso me da un poco de repelús, pero los demás pueden hacer lo que quieran. Me encanta lo que hago. Sí, o sí. Muy bien. En la vida, tú has de hacer siempre lo que te gusta. Y yo hago lo que me gusta. Y encima los niños ya es un plus. Què se sent tenint tant de poder i responsabilitat? Poder no en tinc. Nos está engañando, que no nos engañe, que nos diga la verdad. Tinc responsabilitat de que el centre funcioni bé, de que tot rutlli, és un centre molt gran, hi ha molta gent, 1.800 alumnes, 150 profes. Llavors, poder no en tinc perquè està regulat per una normativa que apliquem. Responsabilitat molta. Llavors, què sento? Doncs de vegades no sento res, vaig treballant, de vegades una mica d'angoixa, de vegades alegria, allò de que veus coses que s'han sortit bé, que s'ha apostat, i aquesta és una mica, suposo, com una persona normal, amb una feina normal. Creieu que algú fuma als lavabos de la Mercè? Pot ser. ¿Viste por qué se ríe tanto?
Por ponernos en algo. Puede ser. No fuméis más. Droga mala, droga mala. No lo sé. Diria que no. Evidentment sí. No, ningú. Que no, es que no, ya, no. Què diries que és el que més us demana la gent quan ve aquí a la cafeteria? Les pizzas. Les pizzas triomfen, no? Què afegiries de menjar a la cafeteria? Las lentejas de mi madre. ¡Hala! ¡Hala! Espaguetis a la carbonara, tío. Hombre, espaguetis a la carbonara. Quina és la cosa que més t'agrada de la cafeteria? La cafetería. Yo creo que lo que más me gusta es sentarme ahí sin tomar nada. Al tallat. Café, cacaolat, entrepans, croissants. No para, no para, no para, no para, no para, no para, no. Qui fa el cafè millor de vosaltres? Jo. Tienes que relajarte de ser humilde. I coneixes els professors de la Mercè? A tots no. Pues chica, tampoco te va a sonar todo el mundo. Claro. Que tampoco lo controlas todo, no eres Dios. Dels que coneixes, tens algun en concret que diguis aquest és el que em cau millor? La Pilar. Ah, la Pilar, molt bé. No sé cómo se llama. Pizarro. Idea de qui és, però... La Mari Carmen. El Pau. Pau, escutia. Te como los huevos, Pau. Si ves esto, te como los huevos, guapo. Apruébame otra vez. Con un 10, ahí tus Heu conegut l'amor pels passadissos de la Mercè? No. ¡Cuánto amor, eh! ¿Podemos pasar de pregunta, por favor? Perdona'm. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it. Teniu algun crush o alguna crush? ¡Te amo! Pau, apruébame. Pau, apruébame. Que te quiero mucho. Uau, Martina, quines respostes més curioses i més interessant aquest reportatge de la Mercè. Molt interessant. Què, com t'has sentit tu fora del plató? Jo he de dir que m'he sentit... Bueno, ha sigut divertidíssim. Jo m'ho he passat molt bé, he conegut a més gent, hem pogut fer partíceps també com els alumnes de la Mercè del podcast i crec que això és molt interessant i bueno, en conclusió molt bé i molt divertit. I ara, amb un to una mica més seriós, què farem? Anem a parlar, ara sí, amb els alumnes de rellotgeria i a veure per on ens poden sorprendre. Sí, sí. I m'han dit que aquí és l'únic lloc de tot Espanya on es pot estudiar rellotgeria, per tant, jo tinc moltes ganes de que ens expliquin a veure què fan en aquest cicle. Doncs me'n vaig a parlar amb ells i tu, Martina, vés a preparar la secció de final d'aquest programa. Doncs no fem tard i donem pas a l'entrevista. Just a temps, no podia fer tard per venir a parlar amb el David i el Gerard, alumnes de cicle mitjà de rellotgeria. Que us fa molt aquestes bromes. Sí, la veritat, sí, no? Una mica t'he pillat. Ja esteu acostumats. Què tal, com esteu? Bé, molt bé. Bé, m'alegro. Us he de dir que jo tenia molta curiositat per fer-vos preguntes sobre el vostre cicle i segurament la gent que ens està veient també. Sí, és normal. I per això us hem convidat. La primera pregunta que em sorgeix és per què vau triar d'estudiar això de rellotgeria? Bueno, la veritat, jo ho vaig triar perquè el rellotge és una cosa que sempre m'han agradat i, bueno, des de molt petit que un microones, un ordenador, tots els aparells que jo tenia a l'abast i ja no funcionaven, jo els desmuntava, els tornava a muntar i, bueno, si podia, perquè hi havia vegades que no podia, però, bueno, i ja veia com anaven les coses, com funcionaven, a quin lloc es posaven, on no, i, bueno, la veritat és que com els rellotges sempre m'han apassionat, doncs va vindre el moment d'obrir-ne un. I, bueno, va ser molt emocionant, perquè era de la meva mare, de corda, no funcionava, i ja l'havia portat diverses vegades al rellotger, però sempre arribàvem a un punt que havia de veure el que hi havia dins. I, bueno, una vegada el vaig obrir i vaig veure la maquinària, doncs em va impressionar. Em va impressionar, la veritat, perquè una sèrie d'engranatges i un moviment continu dins del rellotge, doncs la veritat és molt curiós i és interessant, perquè veure-ho és interessant, però
posar-t'hi dins. Clar, ja posar-te a maquinar ja... Sí. Encara més. Sí. Sí, queda ben petit, David? I tu, Gerard? Doncs jo va començar, quan va morir el meu avi, em va deixar la correcció de rellotges que ell tenia. I, clar, ell, pels últims anys, sempre portava el rellotge del seu pare. Aleshores, els altres els tenia a les caixes i no funcionava, la majoria. I a mi em feia il·lusió tenir els rellotges que tenia el meu avi en funcionament i posar-me'ls. Aleshores, clar, el típic que portes aquest rellotger, portes l'altre, i llavors 120 euros, 200, i els primers encara. Però després ja que volia jo ampliar la col·lecció o que estigués en funcionament, clar, vaig pensar, ostres, em venc la meitat i reparo l'altra. I llavors, clar, vaig dir, no, va ser que no, va ser que necessito la col·lecció sencera. Aleshores, em vaig posar algun tutorial a YouTube i vaig mirar el rellotge més barat que tingués, més econòmic, i el vaig desmuntar. I va estar allà durant 2 setmanes allà una caixa, perquè no el sabia tornar a muntar. Aleshores, mica en mica va ser com en plan, vaig fer fotos i tirant les fotos enrere, sí que vaig mirar, dic, ostres, em va agradar. Aleshores, va sorgir el tema aquest i mira, aquí estem. Aquí estem, no? I ja, estudiar rellotgeria. I com vau trobar aquest cicle? Com el vau trobar? Doncs a mi m'ho va trobar la meva mare, perquè estava jo a quarantena i jo en principi volia fer disseny. Aleshores, la meva mare, com va veure que estava allà durant tota la quarantena ficat amb els rellotges, em va dir, escolta, mira, ha sortit una notícia a La Vanguardia o al periòdico, no me'n recordo ara molt bé, que aquí a Barcelona era l'únic lloc a tot Espanya on es cursa rellotgeria amb un títol oficial. Aleshores vaig dir, ostres, és que jo volia fer disseny. Però de totes maneres vaig dir, vindré aquí a veure com són les instal·lacions. I em van agradar, aleshores, mira, estic aquí. Molt bé. I tu, David, també via Vanguardia o... No, jo la veritat és que ho vaig trobar a internet. Vaig buscar rellotgeria i vaig navegar una mica i vaig trobar que aquí a la Mercè se feia aquest cicle i, he d'anar a veure com fer el cicle. I, efectivament, sí. 2 hores de trajecte, m'has dit abans, que fas? Sí, 2 hores de trajecte d'anada i 2 hores de tornada. Vull dir que la motivació hi ha de ser, no? Sí, la veritat és que t'ha d'agradar. Molt bé. Què us anava a dir? Creieu que hi ha molta demanda d'aquest cicle o no, Gerard? A veure, hi ha demanda quan surt una notícia, surt al diari, per exemple, quan surti aquest programa a YouTube, també jo crec que haurà demanda. Perquè el tema és que al ser un lloc petit on està així com unes persones reduïdes i tot això, clar, la gent no coneix el cicle. Aleshores, s'apunten quan surt a la llum, diguéssim, surt una notícia a La Vanguardia o coses d'aquestes, aleshores la gent sí que s'apunta. Clar, quan la gent ho veu, no? I ja més entrant pel que és la feina de ser rellotger, creieu que és complicat això de ser rellotger? Bueno, més que complicat, t'ha d'apassionar, perquè és un ofici que requereix moltes hores detrás, has de tindre molta paciència i sobretot, si un dia no surt, deixar-ho, el dia següent intentar-ho amb més ganes i al final veus que va sortint. Però és un ofici que s'ha d'aprendre molt per a realment acabar-lo fent bé, perquè hi ha moltes reparacions, molts de tipus de peces a un rellotge i no totes tenen la mateixa complexitat. Hi ha peces que, per exemple, rellotges de butxaca del 1900 o 1800, que clar, aquests rellotges no hi ha peces de recanvi, aleshores les hem de fer nosaltres. Aleshores, clar, has de mesurar molt bé perquè no és això el típic de, si fot 2 centímetres més no passa res, no, és que a nosaltres ens ve de centèsimes. Aleshores és molt precís tot. I creieu que és una feina que està infravalorada? Bueno, com tots els oficis, estan ben valorats i no tan bé. Però, cada algú ha d'esforçar-se i aprendre i intentar tirar endavant com sigui. Sí. A veure, infravalorada no. Però com més avui en dia amb les tecnologies la gent deixa d'utilitzar rellotges, no donen tanta importància a portar un rellotge. Aleshores, clar, qui porta rellotges? Doncs la gent que o són rellotges dels seus pares o dels seus avis, aleshores sí que dona importància.
perquè diu, ostres, un rellotge que només el teníem una caixa i no funcionava i el tenia com a record, és una cosa que em puc posar, que puc utilitzar diàriament. Aleshores, aquelles persones sí que et donen importància a la feina que fas. Sí que és veritat que avui en dia ja anem amb el mòbil, no? Sí, inclusió, perquè a vegades per mirar, per posar en hora i tot això sí que agafes el mòbil. Molt bé, i per anar acabant, dieu-me a cadascun una qualitat que creieu que hagi de tenir un rellotger. Bueno, la tranquil·litat és una base fundamental. Sí, tranquil·litat i paciència, que és el que has dit tu abans, que si no et surt una cosa avui, no t'hi ofusquis perquè no et sortirà d'aquí 5 minuts, o sigui, deixa-ho en stand-by i refresca't una mica, perquè clar, hi ha feines que potser estem 3 o 4 hores allà posats, doncs clar, doncs no et sortirà al cap de 5 minuts, o sigui, deixa una miqueta a part i tu has de saber que d'aquí un dia, d'aquí 2, tornar-t'hi a posar, saber per on estaves i aleshores sí que et sortirà. Molt bé, molt interessant, nois, i bueno, moltes gràcies per venir i explicar-nos totes A vosaltres aquestes coses. per convidar-nos. I a continuació anem amb la Martina, que ja està preparada amb les alumnes de caracterització, que farem un concurs de maquillatge. A veure què tal. Doncs aquí estem amb les nostres participants del concurs de maquillatge i caracterització. Què tal, com esteu? Molt bé. Com us dieu? Jo em dic Gemma. Jo em dic Diana. I vosaltres? Em dic Zoe. I jo, Noelia. Perfecte. Doncs en què consistirà aquest concurs? Són 2 parelles de maquilladores que hauran de maquillar a una model en una temàtica que ara anunciarem. Doncs la temàtica en qüestió serà... fantasia! M'ho podia haver imaginat, però bueno. Però us fa il·lusió, us fa il·lusió? Sí, sí. Sí? Vale, esteu preparades? Sí. Sí? Vale. Doncs comencem en 3, 2, 1, ja! ¿Qué esteu fent ara? Bueno, ahora más que nada estamos salpicando un poco el maquillaje, porque estamos trabajando con acuarelas. I vosaltres com aneu? Què tal? La pressió... Tenim una mica de por pel temps, però bueno, de moment ja tenim feta més o menys la base i tal. I és que és un maquillatge més bé molt abstracte, llavors tampoc em preocupa molt fer-ho perfecte ni res, perquè al final és una galàxia. Quina és la teva opinió sobre les teves companyes? Tienen una gran técnica, la verdad, y una gran temática. De ellas me gusta, por ejemplo, mucho el degradado y el contraste de blanco-negro con dorado. Son colores que llaman muchísimo la atención y destacan demasiado. Y el de ellas también es como si quisieran representar la galaxia o el universo. Tu què haguessis fet si t'hagués tocat a tu, per exemple? Crearía un monstruo ahí que nadie se lo espere. Yo que sé, con unos colores súper llamativos, porque a mí me encanta mucho usar lo que son colores que contrasten mucho, mucho brillante, es lo que más me apasiona a mí. Queden 6 minuts. Compte enrere, quasi ja. Esteu? No s'arriba. Muy emocionante. Sí? Sí. T'ha agradat? Sí. I què li heu posat al cabell? Li hem posat una mica d'aigua color perquè taquéssim molt la pell i després li hem posat aquarela negra
i purpurina. En 3, 2, 1, girem les cadires. I aquest és el resultat final del nostre supermega concurs. Ens veiem als resultats. Nosotros somos el jurado del concurso que se acaba de realizar, primero de caracterización, y la valoración que tenemos para estas dos profesionales que han trabajado dentro del grupo de hacer un elemento más, quizá un poquito más técnico, combinando varios elementos de texturas. Hay otro equipo que ha trabajado muy bien también, haciendo una parte artística como una galaxia. Bueno, pues creemos que ha sido favorable los dos dentro del tiempo que hemos podido realizar estos maquillajes, ya que normalmente las clases que lo hacemos son un poquito más extensas, utilizamos entre 2 y 3 horas, hoy ha sido un tiempo mucho más reducido, con lo cual creemos que los resultados finales han sido muy buenos. Yo, en mi opinión, creo que los dos trabajos están súper bien, al final es un corto tiempo y no da para muchísimo, pero la verdad es que lo han sacado súper bien y mi enhorabuena por eso. Sí que es verdad que a lo mejor la simetría ha fallado un poquito en las dos partes, pero bueno, por lo demás súper bien. Así que es verdad que hay un grupo como que se ha ido un poco más a lo grande, otro que la combinación de colores a lo mejor no ha sido favorecedora, pero bueno, ya veremos el resultado. De momento muy contenta y súper guay. Ha habido algunos que sí les faltaba un poquito, más de dimensión porque estaba muy plano, y otros, por ejemplo, y el otro ha sido como más completo. Dentro de esto damos el resultado final. Creemos que tanto por técnica como por definición, como por la complejidad de los colores que se han tenido, ya que es mucho más difícil fundir de un color muy claro, pasar a un oscuro sin que hayan manchas, y por el texturizado y acabados que han dado, creemos ganador al equipo de Noé, Zoe, con su modelo Paula. Y eso sería todo. Quin desenllaç més emocionant i molt interessant la valoració que ha fet el jurat, no? Jo crec que ha estat molt detallada, tècnica i, bueno, en conclusió, molt professional. És que les alumnes de caracterització s'ho han currat molt i al final s'ha notat. Sí, sí. Bueno, Martina, jo crec que ha arribat el moment de treure'ns el maquillatge i tancar aquest programa. Sí. Moltes gràcies per escoltar-nos i acompanyar-nos en aquest podcast. I tant de bo us serveixi d'una font d'informació i d'entreteniment al cap i a la fi. Sí, sí. Ens veiem en el següent Fent Campana.